Penso que jo he trobat l'orella del mig. Ai, sí, pobret Satanàs. Aquest pastot l'han ben trinxat. Sí, l'han ben trinxat! Porteu-lo a l'infern! Reconstruïm, Satanàs! Porteu-lo a tots els trossos! Em sembla que jo hi he trobat un peu. Ai, sí, pobret. Et va aixecar amb el peu esquerre. El té ben escaldat. Deu ser de les flames. Sí que hi he trobat el mitjó. Ai, sí, perquè no agafi fred de peus a l'infern. Sempre és el que fer el camali. Bé, Ara no hi cap, s'haurà de tallar. ai, sí, m'agrada una carnisseria. Sí, perquè la peça més gran de Satanàs és així! Això mateix, una carnisseria. Déu-me'n el dimoni de Can Patalic i que em faci bocí. Patalic, Patalic, porta el sanagrí! Maneu, us faig sang fetge o us trec els menuts. Ai, sí, encara el farem més menut. Sí, més menut! Ja ens hi pots tallar! Mireu, jo he trobat un dit. Va, jo n'he trobat un grapat de dit. Vols que et doni un cop de mà? Jo he trobat un ungla. És el tros que faltava. Ja el tenim tot. Manifesta't, Satanàs. Manifesta't, Satanàs. This is the police speaking. This club is closed.